La rogativa septenal entre Pena-roja i Vallibona es va obrir esta edició amb la presentació d'un llibre molt especial. Als dos pobles se va presentar Pena-roja i Vallibona, germanes des del segle XIV, una obra impulsada per l'artista penarrogí Òscar Blanc. Es tracta d'un llibre d'aquarel·les inspirades en les imatges de la rogativa 2019 i en els textos de l'obra teatral que Desideri Lombarte va escriure per a l'any 1984. Porto igual un any o més treballant en tot això. Són aquarel·les que, que s'han fet de forma ràpida, vulguis o no s'han d'escanejar, després retocar-les, maquetar tot això i després tot el tema de la tipografia i els textos que hem utilitzat, vulguis o no, hi ha que donar-los també una altra volta i fa que estigués bastant de temps en tot això. Així que ha sigut un procés lent però ha valgut la pena. La presentació es va viure amb molta expectació i emoció. Durant l'acte, els assistents van poder veure tot el procés creatiu i les il·lustracions originals que formen part del llibre, unes aquarel·les que es convertiran en una exposició itinerant que recorrerà els dos municipis de cara a l'estiu. Són un total de 52. La idea sí que seria un poc fer una exposició on se mostraran totes aquestes obres originals i que s'han utilitzat per a fer aquest llibre. Així que les he portat aquí per a que la gent les veguera una miqueta i que es faguera també la idea de tot el treball que hi ha detrás. Esta publicació és una nova manera de reivindicar el llegat de Desideri Lombarte i de redescobrir-lo a través de les il·lustracions d'un jove del seu mateix poble. Molt contents de com ha quedat el llibre i és una història en el que hem donat-li valor una altra vegada al Desideri i ara recreant-lo a partir de dos persones d'aquí de Penya-roja i per tant un text en els dibuixos tan fabulosos de l'Òscar, ha quedat una cosa molt bonica i una altra vegada llegirà la gent el poema de la rogativa del primer poemari de Desideri i l'obra de teatre de Desideri. És una altra manera de rellegir d'una altra manera, fins i tot en il·lustracions, que entre més persones encara de la història de Desideri i de la rogativa. La jornada es va tancar amb una firma de llibres i amb una segona presentació celebrada a Vallibona.